Avui dia no hi ha cap quiosquet en peu a Formentera, ja que els van haver de desmuntar. Ara esperen la resolució del concurs per tornar a muntar-los i començar a fer-los funcionar. Les noves concessions seran de 6 anys amb 2 pròrrogues d'un any. Per primera vegada, la normativa ha decidit que sigui un requisit obligat que els plecs reuneixin tota una sèrie de criteris, no? I entre ells es valoren especialment els criteris mediambientals i els criteris socials. Donada la quantitat tan grossa d'ofertes que hi ha, mos durà temps. Hem de tenir en compte que també són ofertes que eren, és a dir, ofertes que, com que els plecs eren una mica més exigents per normativa, són extensos i bueno, mos durà unes quantes setmanes. Unes concessions que fins ara havien sigut petits negocis familiars de l'illa i a les quals ara ha pogut optar qualsevol empresa de la Unió Europea. Nosaltres també ens agradaria que pogués haver-hi aquesta continuïtat, no? I aquestes instal·lacions quedin en mans de petites empreses familiars. Clar, malauradament, a vegades, aquests desitjos, quan apliques el marc normatiu, amb aquest marc normatiu ens hem de cenyir. Dins d'aquests 50 lots hi ha quiosquets de platja, escoles de vela, concessions de maques i un quiosquet de premsa.